Ui! Tat? Jo la On t'has amagat? Tat! Avui! Hola a tothom! Veritat, avui estaràs més contenta que mai. Perquè a l'excursió d'avui hem sortit al carrer a jugar! Que bé, m'encanta jugar! A mi també m'agrada moltíssim! A veure, a què podríem jugar primer? No ho sé. Jo tampoc. A tocar i parar. Bona idea. Ei, no s'hi val! Ja veuràs quan t'atrapi! Corre! Tita, vigila que bé! He tocat! Pares tu! Tito! Corre, Tat, corre! Tito, no et veu! On ets, Tito? A nosaltres també ens agrada molt. És molt divertit. Vinga, a veure, a què podríem jugar ara? No ho sé. Algú té alguna idea? Jo sí, a fet i amagar. Sí. Molt bé, a fet i amagar. Quina bona idea. És veritat. I qui para? Ho triarem a sort. Sí? Com ho farem, això? Una rata i el terrat, amb el cul arromangat, de color de xocolata. 1, 2, 3, 4. T'ha tocat, pares tu. D'acord. Doncs, compto fins a 10 Sí. i tu t'amagues. D'acord, però no s'hi vol espiar, Tat? Jo no faig mai trampa. Sí, de broma. Començo. Ai. 1, 2, 3, 4... Tat, estàs mirant. És broma. Va, ara sí, comencem. Vinga. 1, 2, 3, És molt bé, Tat. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si no estàs ben avagat, d'aquí res enxampat. Vigila, Tito. Tito? On ets? Tito. On ets, Tito? Tito. L'heu vist, el Tito? Jo sí que el veig. Nosaltres també. Aquí no hi és. Allà, I aquí tampoc. Un, dos, tres, salvat. Molt bé, Tito. Oh, espera, Tito, un moment. Què passa, Tat? Què passa, Tat? Sembla que hi ha algú aquí dins que també vol jugar a fet i amagar amb nosaltres. Ei, que vols sortir, tu? Jo sé qui és. Doncs cap a fora! El loca de l'Empordà. Hola, Oca de l'Empordà! Hola, Oca, com estàs? Hola a tothom! Hola. Doncs deixeu jugar amb vosaltres, també. Oca, esclar que sí. Estàvem jugant a fet i amagar. Sí. Ara paro jo. I vosaltres dues us amagueu, d'acord? Doncs som-hi, a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Si no estàs ben amagat, d'aquí res enxampat. Tat, on t'has amagat? Ah? Tat. On t'has amagat? Tat, on t'has amagat? Oca? On ets? Jo crec que sí que ho sé. Mireu, és pegat! Som-hi! Corre, Tat, corre. 1, 2, 3, Tat! Ara, aviam si trobes a l'Oca, que s'ha amagat molt bé. No sé pas on és. A veure si la trobo. Sí, Tito. Oca? Oca? Vosaltres sabeu on és? Jo no. Jo tampoc. Jo em penso que sí que ho sabeu i no ho voleu dir. No tenim ni idea. Tat, em pots donar una pista? Oca? On ets? On ets? Oca? Molt bé, Tat. 1, 2, 3, salva-te! Oca, t'has amagat molt
Gràcies, Tito. I gràcies també per deixar-me jugar amb vosaltres. Home, Oca, esclar que sí, i tant. Apa, fins a la propera. Adéu, Oca, fins aviat. Adéu, Oca. Ei, i ara a quin joc podem jugar? A veure. El picaparet! Ai, molt bé, el picaparet. Va, ara paro jo primer. Doncs som-hi. Començo. 1, 2, 3, pica paret. 1, 2, 3, ja! Torna enrere, torna enrere. Que divertit! Altre cop. Vigila, Tito! 1, 2, 3, pica paret. 1, 2, 3, ja! Molt bé, Tito! Què passa? No es mou. Ni riu. Què passa, Tat? És com una estàtua. Vigila, Tat! 1, 2, 3, pica paret. Ei, ara tinc molta set després de córrer tant. Cursa fins a la font. Som-hi! Corre, Tat, corre! Oh, John, sí? Big Whee! Hi, kids! John, sí. Què portes aquí? Well, Tat, this is my surprise for you all. Que això és la teva sorpresa per nosaltres. Yes, Tito, it's a jump rope. què és això? Una corda per saltar! Exactly. Now, pull the rope. Som-hi! Estirem la corda! John, si ets com una galdufa! Oh, Tito! Oh. Johnsi, are you okay? Okay, let's play jump the rope. Home, doncs si hem de saltar la corda, som-hi! Vinga, comença amb tu, Tat. Jo primera! Som-hi! Preparada? Sí! I a la barrejada qui no entra para, a la barrejada qui no surt ha perdut. Molt bé! Ara tu, Tito! Doncs som-hi! Preparat, Tito? Sí? Tu pots, Tito! A la barrejada qui no entra para, a la barrejada qui no surt ha perdut! Molt bé, Tito! Vinga, Johnsi, et toca a tu! Oh, great! Johnsi, Johnsi! I a la barrejada qui no entra para, a la barrejada... Oh, I'm okay. Sí. Moltes gràcies per la teva sorpresa i gràcies per fer-nos riure sempre. Oh, you're welcome. Big Whee! Bye, kids. Ei, l'excursió d'avui m'ha encantat. Hem fet un munt de jocs. Hem jugat a tocar i parar, a fet i amagar, al pica-paret i a saltar la corda. Espero que vosaltres us ho hàgiu passat tan bé com nosaltres. Apa, fins la propera excursió. Adéu! Aquesta excursió ha sigut super! Adéu!
bo!